l'alcaldessa de València, Maria José Català, s'ha reunit amb el director titular i artístic de l'Orquestra de València, Alexander Llibach. En aquesta trobada, que se celebra pocs dies després de la reobertura del Palau de la Música, l'alcaldessa ha reiterat el seu compromís amb l'Auditori València i amb l'Orquestra de València. Per part seua, Alexander Llibach s'ha mostrat satisfet de les enormes possibilitats de València per a desenvolupar un projecte musical de basc mundial.